educativa formada per un aprenentatge i un servei. Es posen en contacte dos col·lectius per donar una resposta real i efectiva a les seves necessitats dels dos col·lectius. El nostre projecte consisteix en una jornada de 20 saludables destinada al col·lectiu de la tercera edat i ens ajudaran a portar-la a terme els alumnes de primera. I així ens vam preparar! Di un número. 4. 1, 2, 3, 4. Rojo! I ara contesto jo. Vale. I aquestes són les activitats que vam preparar amb els joves de precedent. Finalment, arriba el dia de realitzar el projecte. Al campo. Tiene que decir si es bueno o no para la diabetes. No, la panta no. ¡Arriba! ¡Momia! ¡Abajo! ¡Muy bien! ¡Otra! 1, 2, 3 y ¡pum! Y otra, cambio. Nos vamos chocando las manos. Muy bien. Haremos un juego de mesa que se llama Parcial, ¿vale? Y consiste en hacer dos grupos y es un tablero con dados y fichas. Vam celebrar amb un... ¡Vamos a